Bé, ja ho hem vist, l'alcaldia és el jutjat de pau més gros, però vegem com és la tasca d'aquesta feina a un municipi petit. Hem visitat el de Sineu. Actualment el jutge de pau no fa servir el seu despatx de manera habitual. El seu requeriment és cada cop manco de mandat i ara per ara les seves tasques es redueixen a signar actes de defunció i matrimonis. Quan Namadó va començar fa 30 anys, la seva tasca, però, era molt diferent. Que llavors teníem una població de gent pagesa que feia feina a fora vila, tenia terres pròpies seves i els estimava molt. Els que passava, diguem, de sa fita, venien a dir-me, aquell ara m'ha lleurat, aquell m'ha sembrat, aquell ara hi havies d'anar a donar una mica en presència testimoniela damunt sa terra, damunt es bocí de terra afectat, i mirar de què se posassen d'acord. Ell va ser nomenat jutge de pau gairebé per casualitat i ha compaginat aquesta feina amb la regència del seu negoci. Per el meu cas, diguem, professional propi meu, de ser autònom i de tenir negoci propi, ha fet que me diguin no tornaré a venir a posar a comprar que teva. Les administracions estatals han plantejat eliminar la figura del jutge de pau perquè cada vegada tenen manca competències i la ciutadania demanda menys els seus serveis, un fet amb el qual estan en desacord els jutges de pau de les Balears. Nosaltres estem decidits i hem presentat escrits i hem presentat, diguem, recursos perquè no sigui així, perquè no desapareixem, perquè entenem que donem un servei en el poble i que, per tant, ho tinguin en compte.